perquè t'ho van furtar tot. Totes les coses que havies de viure, tots els somnis, els projectes, les lluites. Fa 38 anys que et van assassinar i Alacant no ho oblida. Gràcies, companyes, amigues, lluitadores. Gràcies per estar així un any més. Miquel, ets viu a cada carrer, a cada paraula, a cada sospir. No te mai secat un sarcòfag florit a la via. No guardem i vetrem el teu nom irreducte. Parlar del Miquel Grau, homenatjar-lo, recordar-lo, no és fer la vista cap al passat. No és per la vista enrere i quedar-nos paralitzades en el 6 d'octubre de 1977. Contràriament, als que repeteixen que hem de deixar el passat com està, que no cal remoure'l, que cal mirar al futur, estar avui en la plaça dels Cavalls és un acte de present i de futur. La transició va ser violenta, va haver un desplegament de la violència institucional, una violència nascuda des d'institucions de l'Estat i també des de partits legals i organitzacions legals. És una violència que volia frenar els avanços de la política rupturista, imposar el pacte, aplacar a les esquerres que arribaven, desmobilitzar a les masses. Es tracta de dir la veritat, no estem lluitant contra l'oblit, estem dient la veritat. Gràcies. Que sapigueu que des del Casal Popular Tío Cuc continuarem construint, continuarem avançant i continuarem lluitant. Felicitats Casal Popular Tío Cuc pels teus 4 anys, fins a plena normalització i molt més enllà.